El vespre de dissabte càlid, però res a veure amb la temperatura que teníem ahir, que arribàvem als 40 graus a bastant de punts de Mallorca. Avui ha tornat a fer calor, han tornat a superar els 35 graus a punts de l'interior nord d'aquesta illa. A la resta d'illes s'han quedat les temperatures un poquet més frenades i fins i tot avui han tornat a veure ploure. Eren algunes petites ruixades en forma de terra roja que pràcticament no acumulaven precipitació, però sí que s'ha sentit tronar a punts del llevant de Mallorca i també de Menorca. Bé, començam amb fotografies totes elles d'avui. I la primera, començam des de Formentera, ja amb aquests núvols mitjans que hi havia a primera hora del dematí. També a la sortida de sol des de Mallorca, moltes ennigulades i també amb molt de pols en suspensió. Al principi del dia no n'hi havia tanta, però vaja, sí que durant tot el dia el cel estava bastant brut. Ja veus que pràcticament al dematí, sobretot parlàvem d'ennigulats alts, que de fet a partir del migdia ja començàvem a veure els primers cúmuls i com comentàvem, fins i tot s'ha vist algunes petites cortines de precipitació, com és aquest cas des de Felanitx, on ens comentaven que fins i tot se sentia tronant. Des de Sant Elm, també, aquest cel bastant brut i una situació marítima que encara estava un poquet alterada amb ones que superaven el mig metre d'altura. També costa sud de Menorca, amb peixotets, també amb aquestes ones blanques que denoten un cert onatge. També a la colònia Sant Jordi, avui un dia amb molt mala visibilitat a causa d'aquesta pols en suspensió i acabarem des de Pollença, aquí també el cel bastant brut i Pollença ha estat un dels municipis allà on ha pujat més la temperatura. Bé, precisament, repassam aquests termòmetres. Avui les temperatures màximes que s'han enfilat fins als 35 graus, allà on fa més calor, 35-36, ha fet calor, però res a veure amb el que teníem avui. No podem dir que ha refrescat, perquè encara les termòmetres eren realment elevats, però sí que, per exemple, la diferència de Sant Joan, a l'aeroport de Mallorca, ahir 40 graus, avui se quedaven amb aquests 31, també a Banyalbufar, una màxima ahir de 39, avui se quedaven amb aquests 31, també 9 graus de diferència que el Vià, però sí que hi ha hagut bandes que ha fet més calor que no ahir, sobretot destaca cap al llevant i nord-est de Mallorca, per exemple, Artà, ahir la màxima era de 32 graus, avui ha estat de 34 i també destacar la mínima a Solla que pràcticament no ha baixat dels 30 graus durant tota la passada matinada. També ha fet calor a la resta d'illes, però evidentment no ha baixat tant respecte a ahir. Sí que ho ha fet en el cas de Menorca perquè, per exemple, a Ciutadella baixaven 5 graus respecte a ahir, en es Mercadal no tant, ahir a Mó se quedava amb una màxima de 33, avui s'han quedat amb aquests 31, però també trobam el cas de les Pitiuses en què fins i tot les temperatures eren semblants a les d'ahir o fins i tot més altes, com és el cas de Sant Joan de Labritja avui, una màxima de 32 graus, aquí on s'ha enfilat més avui ha estat a Pollença 36 o a Son Cervera també a 33, igual que bona part de l'interior de Mallorca. Imatges del satèl·lit Meteosat per veure com el dematí de pret ja tenim tots aquests núvols i que de fet han estat destacables durant tota la jornada i ja en aquest darreres hores ja només queden núvols a Menorca. I aquests núvols deixaven anar petites precipitacions. De fet, a partir del migdia començam a trobar algunes petites ruixades, sobretot cap al llevant de Mallorca i també a Menorca. No sabem si finalment hi ha hagut rissaga, podria saber que hi hagués hagut rissaga amb aquestes petites traces sempre que eren de terra roja. Bé, repassant ja aquesta previsió per demà, que ens indica un dia que serà també amb molt de sol, res a veure amb avui que teníem aquests núvols, demà molt més sol que no avui, termòmetres entre els 30 i de manera puntual 33 graus, sobretot cap a la meitat nord de Menorca, el vent en conjunt serà de llebeig, i això sí, pensant que aquesta matinada farà més bon dormir a Menorca i sobretot també se notarà molt de punts de Mallorca. Ja comentàvem que a Solla pràcticament no han baixat dels 30 graus durant tota la matinada, sí que ho faran aquesta pròxima nit. I també
Les mínimes demà a Mallorca entre els 20 i 22 graus, pràcticament 23 a punts de costa, però sí que podrien baixar dels 20 a punts de l'interior demà. Amb un dia de sol, el dematí de prec, que podrien tenir algunes ennigulades cap al sud de Mallorca, i al migdia, pensant que demà entrarà l'embat, això podria fer també créixer qualque petita ennigulada a les hores centrals del dia cap al nord de Mallorca. Un dia càlid, allà on farà més calor demà, pensant que serà en torn de Manacor, Sant Llorenç, Santa Margalida, tot aquest sector, de manera puntual, podrien tornar a arribar als 35 graus. A les Pitiuses, hem de destacar que entrarà un poquet de vent de component nord, també entrarà a mestral a la serra de Tramuntana i també el ponent de Mallorca, i en el cas d'Eivissa també se notarà aquest vent de component nord, així i tot amb màmetres en torn dels 32 graus, amb un dia dominat pel sol, només qualque petita ennigulada a primera hora del matí. Després pensam que se veurà poquets ennigols, tant a Eivissa i a Formentera, i de fet serà allà on la situació marítima serà un poquet més moguda, amb bones en torn del mig metre pràcticament a tot arreu. De fet, parlant d'aquesta situació marítima més tranquil·la a Menorca, també al nord de Mallorca, on és de 20 a 30 centímetres, no tant cap al sud de Menorca, on sí que podrien arribar de manera puntual als 40 o 50, però sí que els trobarem a moltes més àrees, sobretot del sud de les illes, i és que aquí el vent serà de força 2 o 4, un poc més intens a les hores centrals del dia. Dilluns parlarem d'un dia dominat pel sol, no canviarà la temperatura, sí que ho farà el vent, i és que, de fet, parlarem de vent un poquet agregalat i també a llevantat, per tant, pensant que allà on tornarà a tenir temperatura més elevada seria cap al ponent de Mallorca, amb un dia que pràcticament només parlaríem de sol. I davant de previsió, els pròxims dies tornarem a solar de valent, i és que, de fet, dimarts i dimecres pujaria més la temperatura. Dimecres podrien tornar a arribar ja als 36 a 38 graus, de manera puntual. Ens acostaríem novament als 40 graus, en vista a dimecres, dijous, divendres i fins i tot dissabte, perquè de moment apareix a ser que aquesta nova tongada de temperatures elevades durarà més que no aquesta que hem tingut, que hem fregat els 40 graus, però a partir de dimecres fins dissabte podrien tornar a arribar de manera puntual en aquests 40 graus, 35 a la resta de les illes. Que vagi bé. Adéu.